de Joan Carles ven un el que s'anomenen book trailer, que és pues una cosa curteta que fa una sinopsi de la novel·la. Com en les pel·lícules que fan un trailer, és un trailer però del llibre. I el va fer la meva filla en un guió meu. I dura 3 minuts i mig, és el temps que dura la música, que és la Paloma, que és una banyera, que la coneixereu. Era la mare. Així tenen la mantola. Ah, no, jo t'he dit on està. Seguretat. I ara, còpia... Ens has posat trailer, eh? I trailer. Jo que ho arxive tot, sóc un fanàtic i tot són carpetetes. Sí. Això d'Elche, el 1900. És del barri on va néixer mon pare. Això són els meus abuelos. A Elche, el 1950. Mon pare i ma mare. Els meus germans majors i ma mare. Cada personatge té el nom d'un pardal. El meu bateig i l'església sóc jo en els dos germanetes que vam néixer després en Marsella. En sou 6? Eh? 6 en sou? 6. 4 o 6. Sóc ma germana que va morir fa 20 anys, que era la meva millor amiga. Això, bueno... Això està en occità, eh? Per si... I ahir t'aviso que domines també. Parle occità perfectament. I vam emigrar. Això és la constel·lació. Això és ma casa, en Austràlia. Això sóc jo, tocant la guitarra, que la tocava molt bé, ja la tinc abandonada. Això del barco que vam tornar d'Austràlia a Elche, bueno, a Màlaga. Això del cant de la meva dona, és real, és el seu. Això ja sabeu que el Google Maps... Som meu fill i ma filla, fa que s'entengui. Això sóc jo a Anglaterra fa... Estava més gros, sí, he perdut quasi 10 quilos. Que el metge m'ha... T'ha abonegat? Sí, sí. I això sóc jo a la portada i ma germaneta. Bé... Bé, comencem ja la presentació.
Bueno, esta, tanqueu la temporada del Centre d'Enguany, que és una temporada de fructífera, amb jornades de nova botànica, de sostenibilitat. La setmana passada vam tenir la presentació de Joan Lluís. I tanquem la temporada amb Joan Carles Martí Casanova, que com ara podrem parlar d'ell, voleu, és una autèntica personalitat dins la, que és la cultura catalana, com a defensor de la llengua, com a lluitador, activista i a més escritor. Va néixer a Marsella l'any 1958, de pare d'Elgi i mare d'Oriola. Com ell ha explicat, va viure a Marsella i a Sydney, Occitània i Austràlia, i va tornar a ells al principi dels anys 70, als 14 anys. És llicenciat en traducció i interpretació, les seves especialitats són anglès i francès, encara que també és diplomat en turisme, i té estudis de, poc o si es pot dir que és políglota, té estudis també d'occità, italià, portuguès i alemany. A més d'això, va ser cap d'exportació de la indústria del calçat de Dels, cap de promoció de l'Ajuntament d'Elx. En l'actualitat treballa en el servei de turisme de l'Ajuntament de Guardamar i és considerat una certa autoritat en el que és el sector turístic valencià. Ha donat fer conferències sobre el tema i escriu sobre articles sobre el tema de turisme. Durant 15 anys va presidir l'associació Tempir d'Elx, va ser president fundador de Tempir d'Elx i ha estat ahí lluitant en aquesta associació cívica per la llengua que és el Tempir d'Elx. És membre assessor, això en l'actualitat, membre assessor de la revista Llengua Nacional a Barcelona i va ser membre assessor del setmanari El Punt, o sigui, al País Valencià. Això hi ha el Punt com... No? Vale. Joan Carles Martí ha publicat nombrosos articles de llengua, sociolingüística, activisme lingüístic, en la premsa, en revistes especialitzades, i també va ser president fundacional de que és la Federació d'Organització de Llengua Catalana, que té seu a Tortosa, va ser durant els anys 2005-2007. I m'he deixat moltes coses perquè consultant el seu currículum en lo dels premis Martí Gasull, allò era superllarg i he fet una tria perquè deixen moltíssimes coses. Ha publicat diversos llibres sobre l'estat, vitalitat i ús del valencià, que abans havia comentat, més així de dialectologia, no? Tot això. Però el va tindre més ressò, sobretot la publicació d'un llibre d'assajos, curtets, que es deia Des del rovellet de l'ou d'Elx, que va ser publicat el 2011. Com a poeta, que també escriu poesia, o sigui, de tot, com a poeta ha estat antologat en dos antologies, Entranyes per a l'augur i Brossa Nova. Aquestes són antologies que van fer en els anys 80 per ell, no? I també va guanyar el Premi de Vila de Sant Joan el 1984. Jo puc constatar que seguís fent poesia perquè el seguís en el Facebook, es pega hores del Facebook, com li comentava en Paquete Dio, que es pega hores del Facebook i fa tanques, no? M'estic desintoxicant ara. Sí, sobretot, dedica a fer molta poesia. Ara que fa molt no vagi, pots així a caminar més. I a més de poeta... Que pot xillar un poquet més, que ah, sí. És que no ho sent molt. A més de poeta, jo és que em sent molt... Perdona. A més de poeta, també cultiva la narrativa, va guanyar el Premi Ciutat de Monòver l'any 1983, però en el que és l'àmbit de la narrativa, sobretot el que l'ha catapultat ha estat la novel·la que ha publicat, que presentem avui, que és Els països del Tallamar. Perquè ha tingut un gran èxit de crítica i a més ha obtingut un premi, el Premi Mitrofan, a la millor novel·la en llengua catalana publicada en 2013. El poc he dit, com repetís, dins del molt que n'hi havia, ja és prou per a comprendre que aquesta trajectòria que acabem d'explicar explica que hagi quedat finalista dels premis Jaume Gasull, no, perdó, Martí Gasull, que concedeix la Plataforma per la Llengua
a persones i entitats que hagin contribuït a millorar, diguem, la situació de la llengua catalana. Fixeu-vos que hi havia tres candidatures, una candidatura era l'Assemblea de Docents de les Illes Balears, l'altra candidatura era la Viquipèdia Catalana, o sigui, que imagineu-vos on aquí se plantava dos moviments de prou, i estava ell. Quan jo tenies mal. No, però vas quedar per davant de la Viquipèdia. No? No guanyar l'assemblea. L'assemblea era normal. A més, jo els vaig votar. Jo vaig votar a l'assemblea. Era una força molt gran. I si fos el Jaume que ha fet la vaga de fa, ja no tenies. Que se'l deuen de donar a l'home, perquè vaja. Vaig obtindre un percentatge alt de vot, 25%. Un 25% dels vots, sí. És molt. Diu molt de... A nivell de tots els països és molt. Ara que coneixem millor l'autor, parlem una mica de la novel·la dels Països del Tallamar. Què és això del Tallamar? Que jo quan vaig veure els Països del Tallamar, jo vaig pensar, però el Tallamar, no penses en el mar, no? un lloc on a lo millor caus el vaixell, una cosa així. I vaig mirar i el Tallamar és una fusta que en tot el sistema de rec d'ells és una fusta que no, posen per a partir l'aulla i un tres tallaor. Segons on podes la fusta, va l'aigua a una séquia o a una altra séquia. I això es diu un tallamar. Perquè talla l'aigua, clar. Esperava que avui mos tragueres del... També n'està explicat, al principi. I llegint-ho també. La novel·la ha estat molt ressenyada. És una novel·la que el que passa... És una novel·la que, per a mi, que la llegida que té molta qualitat i que el temps li donarà, quan de fet no està funcionant bé, ja té un premi, està funcionant bé. A nivell també de crítica, ha estat molt ressenyada, té moltes ressenyes fetes ja sobre ella, però a mi, no he llegit algunes, però les paraules que fa en la contraportà, és Jan Reynard, és un traductor, és un home que és traductor de català als Estats Units, o sigui que és especialista en... És curiós dels americans. Este és periodista i als 40 anys diu, ja no vull ser periodista, se'n torna a la universitat i ara és hispanista. Però s'ha especialitzat en literatura catalana i en aquests moments està traduint a Cucarella, a l'anglès. I tenim molta... I ell i jo, però jo soc traductor d'anglès i de català, i el pobre home va loco en els valencianismes, clar. Sí, clar. Ahí estic jo. Lleix la sinopsi de la contraportada de l'obra que diu: en la tradició aborigena australiana, els avantpassats sagrats van crear el món en el temps del somni. En el món encantat dels somnis dels països del Tallamar, un emigrant valencià a la Provença i a la Nova Gales del Sud posseix un nòpal negre matriu que li permet moure's a lleure per l'espai i el temps. Tant d'ell com la seva família són vigilats per un falcó pelegrí enigmàtic al llarg del viatge planetari d'Europa a les terres de la Creu del Sud i de Tornada. Amb un lirisme primigeni que ens recorda la criança políglota de l'autor, el lector aprèn els detalls íntims d'una família valenciana dispersa, enduta per la necessitat i destrossada per la tragèdia, no unida per tot, del tot per l'amor. Això es diu Jan Reynard, que fa una bona sinopsi de l'obra. Naturalment, una sinopsi perfectament existeix, es deixa moltes coses, però està prou bé. Jo recentment vaig llegir la novel·la i vaig escriure una cosa, la vaig enviar a ell, que llegís també. Més que novel·la, jo la nomenaria una excel·lent narració. Són unes memòries admirablement novel·lades, amb reeixides parcel·les de ficció i ocasionals enfocaments d'altres personatges. Pensa que es troba a meitat de camí entre la novel·la i el memorialisme, literatura del jo. El desdoblament del memorialista en narrador, en tercera persona, li dona una dimensió novel·lesca i fa el text molt més atractiu que unes memòries. I permet, a més, jugar amb la ficció i fins i tot amb la fantasia. Trencar contínuament la linealitat del discurs, fer, en fi, les manipulacions que es pot permetre un narrador extern sobre la història del discurs. Es tracta per això, per uns altres elements, d'una obra d'una gran originalitat, ben singular. Podem anomenar la novel·la, que és clar, perquè una novel·la, qualsevol obra que passa, que té una certa extensió i té una mica de ficció, es
la meva gravada. Però el que volia recalcar jo és la, el gran pes que tenen els elements autobiogràfics en la novel·la. El disc d'aquesta originalitat estaria el que és lo, la nomenclatura dels personatges. O sea, tu es poden llegir la novel·la i el primer que sobta és els personatges, fins i tot quin, quins noms tenen, no? Perquè tenen nom d'aus, d'ocells, no? Anomena son pare en Valdrigot, anomena sa mare en la Calàndria, el seu germà en Gloria Estiga, en Aguiló Auli, ell és en Gabre, ara explicarem el que, és, el que vol dir en Gabre, i les germanes, la Canària Serena, la Coloma Alba, la Damisela Grua i la Gavina Bori. Tots els nombres personatges. A banda n'hi ha un, Aguiló, un Falcó Pelegrí, que ja no és un personatge humà, que l'utilitza per a els seus viatges del paisatge, això. Està molt bé. No sé si li ha posat aquest nom perquè no sé, pel caràcter migratori de la família i de les aus, per aquest paral·lelisme, o si aquest paral·lelisme és una altra cosa. I, és una cosa que volia que ell aclarira. Està en l'esquema. I bueno, el personatge principal, ell, que és en Gabre, en Gabre és un trasumpte d'ell, com una còpia d'ell. Bueno, lo de Gabre és també una curiositat com lo de Tallamar, que és una paraula molt pròpia d'ells, que jo, quan ho va explicar, em va sorprendre. A l'ànec mascle li diuen Gabre i a l'ànec femella li diuen Anera, no? Sempre que siguen del fondo, sempre que siguen salvatges. Salvatges. I agredient també, l'ànera és la femella, i com a Mallorca, allò que diuen ànera, només es diu ànera a Mallorca i al Camp d'Elx, en tots els països catalans. I ànera és la meva dona, que és la que apareix ahir també, si és femella, i és l'ànec collbert, que s'ha dit. El collbert és ànera i és gabre, però curiosament en occità es diu gabre. Però no apareix, el mot gabre no apareix fins que no aplegui d'Elx. No apareix. Ja ho explicaré. Però ho diuen tots, els abuelos, vull dir que la gent dels caçadors, la gent del camp, és molt viu. De fet, hi ha un bloc d'un de Crevillent que es diu en Gabre, també. Un xic de Crevillent que es dedica a la ornitologia. Molt bé. Seguim una mica més per el tema de la novel·la. Bé, entre una de les ressenyes, que sempre Ferran Suall, que va estar així, si fa dos anys, va parlar dels països del Tallamar i diu que destaca que fa un ús d'una llengua viva i sentida, i és la veritat. O sigui, és una obra que té una riquesa de llenguatge. Al llarg de les 300 pàgines del llibre, l'autor, com diria el poeta, no, sembla que no ha estalviat cap mal, no? Com si volia preservar també els mots. De manera que la riquesa de lèxic, de locucions, de frases fetes, no? és un altre dels mèrits de la novel·la, de l'obra. Al final del llibre hi ha un glossari on ell explica el significat de molts particularismes d'ells, o enxanismes, no? Perquè coses que no normatives sempre, com han dit, lo de Gabre, Tallamar, aquestes coses, la gent no les entén i les ha d'explicar. I aquest tipus de glossaris solen estar molt bé per al lector. Són particularismes, però alguns compartits en altres parlants valencians. Jo he mirat alguns i alguns coincidixen des de castellà, per exemple, a l'arredor. No veig res en tot a l'arredor, no, per dir-ho, sempre n'hi ha molts, que algú s'ha compartit. Hem parlat de ficció i de fantasia, que ocupen les parcel·les de la narració on l'autor deixa de novel·lar memòries i endissar-se en el que és la creació pura, perquè això també d'ahir és, penso jo, o sigui, no només, per mi no m'agrada, un mèrit és que les memòries aconsegueixes enganxar al lector contant coses de la teva vida, però en alguns moments deixes de contar coses de la teva vida, enfoques altres personatges, es parles d'altres personatges, eres com un narrador omniscient, que és, i això fa un efecte que està molt bé. Dèiem que
que això, que en alguns fragments sentint-se la pura creació, i alguns fan com ahir com un contrast que resulta molt atractiu en l'obra, perquè de moment pot passar-se a coses a la fantasia, sobretot quan entra el tema de les reencarnacions i tal. Per això jo parlaria de fantasia i d'esoterisme, el tema de l'esoterisme, la reencarnació, no? En Gabres, el que és el personatge principal, està convençut que és la reencarnació d'un escriba de l'antic Egipte, d'un monjo benedictí a l'edat mitjana, un escrivà a Nigèria, o sigui que té ahí una sèrie de... I a més, no només ell, sinó també els seus germans i germanes, pues també tenen, parla de... Aquests fragments estan, a més, són molt curiosos perquè trenquen molt en la part autobiogràfica i es transporten a un altre tipus de narrativa, que està molt bé. Fan un efecte que a mi m'agrada molt. Els seus germans, com dia, tenen reencarnacions, apareixen en Occitània, en l'antiga Occitània, m'imagino que en l'Occitània, no recordo com és l'Occitània dels trobadors, o segurament, no? Sí. A l'Imperi Romà, Escandinàvia, Islàndia, a la Terra Nova, a Nigèria, Rússia i a la Terra dels Tais, que no, en realitat no sé el que és. Tailàndia. La Terra dels Tais. Ah, però no sabia que era Tailàndia. Que Tailàndia. Tailàndia. No sé. Bé, d'altra banda, en Gabre, un altre factor que estaria ahí dins del que és el tema de fantasia, esoterisme, no? I que és clau en l'obra i que a més permet al narrador fer aquests jocs de temps, espai, anar, tornar entre el temps i l'espai, és el fet que en Gabre posseix un opal negre matriu que domina, tenint domini d'aquest opal aconsegueix fer aquestes relacions entre el temps i l'espai, no? Treballar-se a través del temps i de l'espai. És una, diguem, una utilitza com a tarnet, com a excusa per a tècnica narrativa de fer anticipacions, flashbacks i fer de tot, no? I cosa que està també molt bé. I a l'última part de la novel·la, de l'obra, hi ha una part que es diu seqüela, i on podem llegir un fragment que és revelador de tot esta part que acaba de comentar, que diu, els esperits dels escribans tenen els secrets soterrats dins les escritures siguratals, piramidals i monacals que recullen les velles llegendes de les pedres precioses i semiprecioses. Per això, saben que la invisibilitat s'aconsegueix amb un òpal embolcallat en una fulla fresca de llorer. Aquesta fórmula apareixia en un dels toms de la gran enciclopèdia de l'ocultisme que fou vista per darrera vegada un parell de dies abans de l'incendi de la biblioteca d'Alexandria. Un escrivà misteriós llegia el passatge on s'afirmava que facilitava la capacitat de viatjar del temps del somni al temps de la creació, al llarg d'un contínuum que és la línia del temps present, passat i futur dels morts i dels vius. I ja acaba dient que el període del Tallamar és un cant a la infantesa, a la vida, és un homenatge a la terra d'acollida, Marsella, Sydney, Occitània, Austràlia, però sobretot als seus orígens, que és Elx, el País Valencià, la cultura catalana. Fins i tot m'atreviria a dir que és com un himne que invoca l'eternitat. O sigui, té una alba ahí que va més enllà. Sí. Molt bé, l'altre. Jo agraeix moltíssim la presentació. És la que fa 15 i serà l'última. Serà l'última, encara que en tenia 4 més pendents, però en principi el llibre està dedicat a la portada i a una xiqueta i un xiquet, ma germana Rebeca, que va morir, mos portaven 20 mesos, era la meva amigueta, en una família que viatja molt, els germans, la família es converteix en una tribu, no? Vull dir que tu no tens, si et barallen ton pare i ta mare, no pots anar-te'n a casa de la veïna, ni menys encara a casa de la tia, perquè és que tia no n'hi ha. I aleshores, i més en una casa en jardí. Per tant, era la meva gran amiga, va morir als 33 anys d'un càncer, i mon germà mort d'un càncer als 58. Per tant, creuaré els dits, no? M'enteneu? I mon pare i ma mare mort d'un càncer, vull dir que per tant... I tot això va passar fa 3 mesos. Mon germà li van detectar un càncer en gener. Ell va ser el gran, que ara ho contaré, el gran valedor del llibre, explicaré per què.
estava molt orgullós d'aquest llibre. Mon germà és un home que era cap d'exportació en el calçat. Era un home d'una cultura mitjana, a qui li encantava el futbol. Vaja, que érem la nit i el dia. Però érem els millors dels germans. Vam dormir i clar, jo estic encara tocat per tot això. No? I aleshores, a mi el llibre, en aquests moments, i Castalla serà la cosa, perquè tenia que haver anat al Coll, a Pego, a Tavernes, perquè me l'estan demanant, no? És perquè jo... El llibre ha tingut 15 presentacions, des de Guardamar a Perpinyà. I a Perpinyà, quan Daniel Betsonov m'ho va demanar. I a Barcelona me la va presentar el Benassar, que està considerat el crític actual, el professor de literatura i de crítica literària, no? I m'agrada molt perquè la seva ressenya es diu Els països de la gran literatura. Jo tenia molta por en el llibre perquè pensava que ningú l'entendria, no? I jo pensava, no sé, i mon germà em va dir, això s'ha de publicar. En canvi, jo tenia germanes que no l'havien llegit, a veure què diuen en el llibre, te prohibim que digues res de la família. I jo tenia una pressió que vos podeu imaginar. I el que més m'alegra de totes les crítiques que he tingut, algunes molt importants, el Xavier Aliaga al País o al Temps, clar, és que és un llibre que se n'ix de la novel·lística catalana. No? No vol dir en això que jo sigui 100% original. Hi ha una cosa que es diu biografia-ficció i que la van encunyar els francesos l'any 77. Però que està clar el que vol dir, no cal que jo expliqui molt, la biografia-ficció és agarres la teua vida. De fet, jo al principi dic, aquest llibre es fonamenta la major part que em feig de la meva vida. M'he pres, però, totes les llicències literàries que m'ha plagut, per la qual cosa no sempre és fàcil saber on comença i on acaba la realitat. Per tant, no s'ha d'atribuir ben bé al gènere autobiogràfic. Se n'allunya força en barrejar-s'hi algunes de les vides agudes del temps de la creació en sa. Què heu de dir? El llibre es va presentar el dia 3 d'octubre a Elx i avui el presenta a Castalla. Hi han hagut 15 presentacions, Girona, Barcelona, i tot ha sigut en càrrec d'escriptors i tal. L'èxit de la crítica literària segurament, no ho dic amb cap pedanteria, ha sigut el llibre més ressenyat en català en els últims 12 mesos, m'enteneu? Però vaig tenir molts problemes per publicar-lo. El vaig enviar a Edicions 62, perquè a més a més jo faig ressenyes literàries a Núvol, tot això de la meva biografia, que s'ha d'explicar, Jo soc un xiquet, ja grandet, un xiquet que ha patit insomni tota la seva vida. O sigui, jo he dormit, des que era un xiquet, 4 hores per nit. I a més, tinc una cosa que ara els americans diuen, i me sap fatal dir-ho en anglès, però es diu un desordre de perfeccionisme, o surfeit disorder. És allò de que quan tu toques un tema has d'arribar fins al final. Jo sempre dic que una carrera universitària, si comptem per crèdits, 300 crèdits a 10 hores, en el sistema anterior eren 3.000 hores, doncs això és ha sigut una llicenciatura. Perquè no, precisament perquè està tot comprovat en quant a les dades. Si parles del País del Tall, no te preocupes, que m'hauré llegit un llibre sobre això. I després, avui en dia, gràcies a internet, i més llegint com jo, que llegeix en 7 llengües, pues, ho tens més fàcil, és evident. No? Però està tot comprovat. I després la lectura, i després l'escriptura, que al final és una cosa que també hem destacat, cada frase està reescrita 20 voltes. Jo vaig estar un any i mig escrivint. Per què sorgeix el llibre? El llibre va sorgir perquè jo sempre he sabut, tots portem els traumes infantils, tots portem la nostra vida, però jo he tingut una vida que en el llibre, una de les coses que m'alegra i que les meves germanes tenien por, és que jo contara fets familiars íntims que no són precisament molt, molt bonicos. M'enteneu? Però el que tot el món, el Ferran Suay, que és psicòleg, per telèfon em va dir, ell sí que se va donar compte de moltes coses que s'ho pot dir per ser psicòleg, no? I em va dir, Joan Carles, tot això que conte d'aquí, o que no conte, millor dit, perquè a mi em parlava que el llibre parlava més pel que no contava que pel que contava. Però clar, ell psicòleg, que era de psicologia, i ell havia fet una lectura d'aquest tipus. Llavors la relació entre mon pare i ma mare no era fàcil, però vam estar 17 anys viatjant per el món junts, no? És un llibre molt elegant.
Això sí, ja et diu que sóc un atrevit perquè allò que heu vist allí, un trosset, explica com mon pare i ma mare fan l'amor perquè jo arribi al món. I a més, jo vaig calcular 9 mesos de 15 dies d'abans i vaig nàixer i dir que a mi, el dia de la Immaculada Concepció, clar, em eixien els contes, doncs no tenia problemes, no? Per tant, jo en un primer moment el que tenia la necessitat era de contar el meu projecte inicial, era contar el tema de la emigració de més d'un milió de persones, milió i mig, no, dos milions van arribar a ser, prop de 2 milions de persones d'Espanya que van deixar Espanya en la famosa emigració dels anys 50 i 60. Una emigració que a Elxo Crevient no es donava o es donava poc, perquè el que nosaltres estàvem rebent andalusos, no? I murcians i manxecs. Per tant, que un home d'Elx, del Raval d'Elx, de la Soca, m'enteneu? Que se'n vaja, mon pare era un follonero, parlant clar i prompte, era un sindicalista, un home d'esquerres, ma mare era filla d'un republicà que va estar en la presó per republicà, i els de la fàbrica li van dir a ma mare, li donem 40 duros de pactito, però que se'n vaja, perquè com es quede, tindràs que replegar-los per portar-se-los a la presó, no? I mon pare se'n va anar, i ma mare va estar un any sense saber res de mon pare. Mon pare no sabia, ma mare conta, ma mare que era d'Oriola, però va arribar a ells als 15 anys, conta que ella li va ensenyar a mon pare a parlar castellà. Això ho dius ara en ells i no s'ho creu ningú. Però ma mare es va casar l'any 53 i mon pare era monolingüe perquè no havia anat ni un sol dia a escola. Però tampoc vaig a contar-vos la novel·la, no? I aleshores jo volia contar de l'any 56 i va haver un ministeri, vaig fer molta investigació, que es deia el Ministeri de la Immigració. Perquè a més a Espanya li interessava això. Perquè penseu que durant els anys 60, per damunt del turisme, la balança de pagaments eren els espanyols que enviaven les divises d'Espanya per tornar-se'n. Perquè hi ha, i me perdonareu, hi ha dos races que tornen a la cova a morir. Són els ibèrics i els xinesos. Els xinesos se'n tornen a Xina a morir. I els ibèrics. No m'agrada dir espanyols, alguns entendreu el per què, però els portuguesos, els espanyols, els valencians, els catalans, els ibèrics en general, tornen. En canvi, els italians, quan se'n van, no tornen a Itàlia, sinó els de vacances. Però mon pare, la seva obsessió, ell que era un home del Raval, que no havia pogut anar a l'enterro de sa mare, que va morir l'any 40, perquè no tenia espardènies, eixe dia anava descalç i no tenia espardènies, i va veure l'enterro des de l'altra costa de la Rambla, la Rambla és el Vinalopó, l'altra costa de la Rambla va veure l'enterro de sa mare, i la van enterrar en una fossa comuna, perquè no hi havia diners, i mon pare va plantar un gerani, i 15 anys després va saber que havien buidat la fossa comuna perquè els geranis havien desaparegut, i hi havien escarbat. Per tant, mon pare era el típic cas d'un home de classe obrera molt, molt baixa, perquè a més el Raval d'Elx era on vivien els moriscos, però quan se van anar els moriscos es va repoblar en cristians, però la classe més baixa. Perquè visca en la Teulera, que és l'últim del Raval, hi ha una cançó, mon pare és de la Teulera. Perquè a més, dins de la Teulera, l'últim carrer, començaven les barraques dels gitanos. I mon pare s'ha criat en l'última casa al costat dels xabores. M'enteneu? I aleshores mon pare, clar, ell, la seva això era poder tornar al poble a presumir que havia fet alguna cosa fora, no? I vam estar a França fins a l'any 68, jo tenia 9 anys, i vam estar més de 5 anys a Austràlia. Clar, jo que parlava, ja us ho enterareu, però bàsicament ma mare, quan me parlava als grans en castellà, als xicotets en francès, jo parlava valencià amb mon pare, ma casa ha sigut sempre una torre de Babel. Però això ha fet, jo sé perfectament què significa la immersió lingüística. Perquè jo soc cap de turisme de Guardamar, i l'altre dia entrava un matrimoni, a banda que m'agrada molt, soc un poc guiri en la meva forma de vestir, però no és per posse, sempre ha sigut igual. Tinc fotos meves en 10 anys i ja vaig amb una corbateta, entenem? I m'entra un anglès i parla amb mi i em diu, per fi un anglès, però tot això en anglès, estic d'espanyols, dels fills de cura d'espanyol, tal borro. La gent és igual, la gent diu les mateixes paraules, l'únic que canvia és la llengua. És el primer que aprens quan parles llengües. Que les persones són les mateixes, no igual com sigui de França o d'Anglaterra, són les mateixes. Les diferències poden ser menors,
culinàries, i... però que alhora era el menor. Per tant, jo volia escriure això, de l'any 56 a l'any 76. No m'interessava contar la meva vida dels 18 als 40 anys, tinc dos fills, no els importa, m'enteneu, ni m'interessava, de fet, i aleshores jo, ja ho he dit, parlé anglès com un nadiu, parlé francès com un nadiu, el valencià ja m'escolteu, m'enteneu, i l'única llengua que sempre em pregunten si sóc foraster és el castellà. Arribe a Madrid i me diuen, ¿qué tal tiempo hace por Barcelona? Y yo digo, por Barcelona ni idea, digo, por Alicante hacía calor esa mañana. Y veo que yo, cuando hablo castellano, debo de tener accent catalán, no sé, será algún miracle, ¿no? Pero el único, porque cuando vaig a França, em prenen per francès, ¿me enteneu? Y a Anglaterra, em prenen un poquet, si tienen l'orella més molt fina, perquè jo parlo tinc un accent molt britànic en aquests moments, però normalment un poquet australià, tu has viscut a Austràlia, no? Però aquí em diuen, no? Jo recordo una volta que jo soc ja oficial de turisme, que hi havia un grup de la tercera edat i em van dir d'Alacant, això farà 15 o 20 anys, eres un guia bueníssim, diu, però tienes que mejorar tu castellano. Digo, soc traductor jurat de castellà, vull dir-te, jo soc italianeu, o sigui que és això. Per tant, jo volia escriure aquests 15 anys, però al voler escriure aquests 15 anys em vaig adonar que havia de remuntar-me enrere i abans, no? Que no. No podia explicar-ho tot, això. Jo volia saber per què era com era jo ara, això que havia viscut, perquè per a mi va ser un trauma, jo no tenia ganes de tornar. Jo també sóc un immigrant, sóc valencià, però jo vaig néixer fora. Mon pare tornava al seu país, però jo tornava a un país que jo... Això sí, ma mare, que tenia una veu privilegiada, jo me sabia totes les habaneres en valencià, cantava en valencià, sabia ballar la dansa, la jota oriolana, que... valenciana deu ser, m'enteneu, i tot això, i l'ambient de casa, i els diumenges menjava arròs, clar, i arròs i costra, i per tant, jo la meva cultura, de fet, a mi una cosa que em va estranyar l'any 73, és que quan mon pare se'n va anar l'any 55, en ells la gent parlava valencià, els fills i tot, i quan torné em diu, tu te creus que s'han posat tots a parlar en castellà els xiquets, mon pare, en aquests 18 anys, per a ell, i diu, és que ja no és del meu poble, me l'han canviat. I jo, els meus cosins, tots fills de valencians, en un 80% parlaven en castellà. I jo els parlava en valencià en accent anglès, que em va durar 3 mesos. Acabava d'arribar i es reien. I es parlava, però volien presumir de cosí australià, que el meu castellà era pitjor que el meu valencià, ja m'entenc. Per això jo als 18 anys era professor de valencià, perquè com a bon fill, que soc de mon pare, sempre he sigut un defensor de causes, si no perdudes, difícils. Per tant, això. Per tant, jo vaig veure que me'n tenia que remuntar. I aleshores em vaig remuntar, tenia un àlbum de fotografies, vaig replegar per tot arreu, fotografies de l'avi, de la besàvia, de no sé què. I de fet, això, les fotografies les he emprades també. I em vaig remuntar a 1890, perquè jo tinc una branca de la família, que és el meu iaio, que era de Mutxamel, però va arribar a Elx l'adolescent, i es va quedar la meva iaia nascuda en Elx, però que era filla d'uns de Sant Clemente que van arribar a Elx el 1890, que deuen ser la meva besàvia. I tal, i aleshores vaig contar això, al final vaig acabar contant la guerra als anys 30, a Oriola, l'Elx de la postguerra, no és del gruix del llibre, però havia de contar això. I després, evidentment, havia de contar la meva infantesa, no? Però hi havia una cosa que a mi se m'escapava, no? I era coses que havia, que els meus germans, que tinc una germana 10 anys major que jo, tenien records, però jo no. I aleshores vaig fer una cosa, com que soc tan modern, vaig fer un grup tancat al Facebook. I en el grup tancat estaven els 5 germans i jo els feia preguntes i ells me contestaven. I el primer que em vaig assabentar, cosa molt curiosa, em vaig assabentar d'un fum de coses que ells sabien, però que jo les tenia, que no havien arribat, no m'havien arribat a mi. Per exemple, la seva infantesa d'ells, com un pare se va anar a França, que ma mare es va quedar sola. I la meva mare era una mare fadrina, que havia tingut una xiqueta i que després va casar amb un pare, amb tota la problemàtica que això significa als anys 40 i 50, no? I ells, clar, ma germana tenia 10 anys quan se va anar, l'altre any tenia 5, i tenien molt record d'això. Després em vaig assabentar que jo he nascut a Marsella,
a mi em van concebre en els Alps, cosa que queda la mar de bonica, no? De dir, no? Jo, mon pare, quan va arribar a França, li van oferir aquest primer hivern, quan va arribar ma mare, millor dit, perquè mon pare feia un any i mig, li van oferir estar de masover, no? De masover, en un mas, perquè a Provença es diu mas, també, un mas, de vinya i tal, tot un hivern geladíssim, no? I jo, traient comptes, resulta que jo vaig arribar a Marsella, perquè després es van fartar d'estar allà dalt, i vaig arribar a Marsella i ma mare estava de 4 mesos. I segons els xinesos, sabeu que nosaltres som, no som de quan hem nascut, som de quan ens han engendrat. Suposa que això, en el tema de l'avortament i tot això, no està, segons els xinesos, els que arribem a bon termini, hem de comptar des de que comença. I aleshores tu no ets... Ens hem de sumar un any? 9 mesos. T'has de sumar 10 llunes, perquè l'embaràs de la dona són 10 llunes. Són 280 dies. És la lluna, són cicles lunars. T'has de sumar 280 dies. Els xinesos ho tenen molt clar. Aleshores, jo realment això a mi m'importava. Jo soc d'una família que, a més, per tota la part materna, sobretot, però també per la part paterna, i hi ha molta cosa, tu has dit nigromàntica, diguem, purandellisme pur i dur. Que això a Castella també ho heu tingut, no? Sí. Jo tenia. Ma germana Glòria va néixer en una creu en el paladar que li podava la mà en la panxeta a la gent i se'ls curava el mal de panxa, o això ho entenc, no? I ma mare sí que és veritat. I jo, i ma germana Rebeca i jo, sempre hem fet espiritisme i experimentes de xicotets. Per tant, hi ha una part, aquesta part màgica és una part de la meva personalitat, realment. I la personalitat familiar. Ma mare arreglava ossos, a mi no m'han posat una escallola en la vida. A mi, si se me doblava un peu o una cama, arribava a cara, ma mare feia escena, no sé com ho feia, però feia flanc. I jo no portava, estava dos horetes malalt, però això de portar una escallola tres setmanes, això, en ma mare en casa no ho he conegut. I coses d'aquest tipus, o fer la ouija i parlar amb esperits, que ja ho veureu, i moltes coses. De fet, ma germana Rebeca, que era de 3 anys, era professora de ioga, vegetariana, o sigui, ella havia evolucionat. Jo me vaig negar. Vaig negar a evolucionar perquè vaig anar a uns experiments d'aquests que me vaig ficar en un grup quan tenia 20 anys i van fer uns experiments i me van dir que el gurú era jo. Jo vaig dir, jo no, jo tinc ganes de disfrutar i tindre novieta i passava molt bé. Jo de fer-li gurú no tinc ganes. Per tant, és una cosa que l'he apartat. Pots dir que em plan un poquet graciós, però que diguem que tota aquesta part és una part que en algunes famílies es dona, no? Que en algunes famílies, i en la meva s'ha donat molt. L'àvia, per exemple, l'àvia de mon pare, aquella que venia de Conca, era coneguda perquè també curava, m'entenem. Per tant, tot això és junta. I aleshores, jo tampoc volia fer una biografia ficció, i el que faig és una doble novel·la, si se vol dir així, que seria una biografia ficció màgica, com allò del realisme màgic dels sud-americans, que el meu amic me diu, algú me diu, tu me calles, eh? Algun amic meu diu, Joan Carles, això me recorda, diu, jo no he llegit el sud, perquè jo, la meva llengua de lectura literària, quan parles, és la catalana, però la catalana per militància. Jo sempre ho dic, i ho vam publicar en el Temps, i més d'un no serà amic meu ara, però vaig dir, és una llengua que t'obliga a llegir moltes coses que si fores una llengua normal no les llegiries. Però per militància les has de llegir. M'enteneu? Però realment la meva llengua... Jo soc cap de turisme, jo faig de 10 a 12 fires per tota Europa, jo venc guardamar de 5.000 places hoteleres, vaig a promocions des de Sant Petersburg, Moscou, a Londres, a París, a Bèlgica, i ara me'n vaig a Londres i a Sant Petersburg, d'aquí 3 setmanes, d'aquí 3 mesos. I aleshores jo estic moltes hores en hotels. Jo el que compro normalment són llibres en anglès. La meva llengua, de fet, soc llicenciat en traducció i interpretació, especialitat anglesa, i traductor jurat anglès, i ja pot contar la meva vida, no? I he llegit en francès, evidentment, he llegit molt en català, he llegit en castellà, sí, perquè he anat a l'institut i perquè... Però a mi la literatura castellana, vista d'una perspectiva global, una persona que pot llegir en italià i en altres llengües, em sembla, hi ha excepcions, però em sembla a mi pesar. M'enteneu?
parlant en plata. I pense que això ha contaminat gran part de la literatura catalana. Per exemple, frases llarguíssimes, subordinades, inclús en l'estil, no? Una forma d'escriure molt decimonònica, no? L'anglès ja ha evolucionat en això, enteniu? I la lectura, doncs bé, i això ho he treballat molt, evidentment. Jo vaig començar el 1 de novembre, jo tenia la necessitat, me vaig remuntar, jo sóc un gran coneixedor d'Austràlia, per a mi el tallamar no és ni més ni menys que els meus països. Tinc un amic meu que em diu, què, els països del tallamar, no? Països catalans, i diu, no, a mi no. Vull dir-te, a més de tres as. Diu, no, el tallamar, com ho he dit, és que jo, personalment, segons un po' del tres tallaor, com dius tu, segons un po' del tallamar, em convertisc. Jo per París passe per francès i aquí sóc valencià. Ara, jo sempre he presumit moltíssim, i jo sempre ho dic, jo sóc un valencià de llengua i cultura catalana. M'enteneu? I crec en una futura confederació, però això és la nova política, m'enteneu? El català, tu te sents català? Diu, algun dia, no ho sé, jo ara sóc un valencià, jo sóc valencià, de llengua i cultura catalana, però tant de llengua i cultura catalana com tu. I que aquest tu siguis un renegat. M'entens? No, el cant com tu, de Girona, vull dir-te, no? Perquè alguns em fan gràcia, no? I vols presumir, per presumir jo, no? Que estic a la frontera i tinc quatre cognoms catalans. Aleshores, una volta que podes escriure això, jo sóc un gran coneixedor de la... Tocava la guitarra, cantava en el coro, bueno... No he vist un partit de futbol en la meva vida, això és difícil, eh? Mon pare era jugador de futbol i mon germà també. Però jugadors, però jo m'he negat sempre. Clar que mon pare estava convençut que era un poquet mariconet, però què anem a fer? Jo des dels 4 anys he sabut que no, però en fi, l'home que pensava el que li donava la gana. No? Igual que un sastre que va a l'escola, que a tu te costa menys que a altres estudiar, perquè ho saps. Això se sap, no? No vol dir que siguis més intel·ligent, intel·ligent és una altra cosa. Però aquesta capacitat pues, la tens. No? Aleshores jo soc sempre un bitxo raro, perquè un xiquet de 9 anys que se va a la biblioteca a aprendre llatí en Austràlia, ells soles, pues, tampoc és molt normal. Aleshores, tot això ha sigut sempre així, jo tocava la guitarra clàssica, cantava, i sóc un gran coneixedor de la cultura australiana, igual que sóc un gran coneixedor de la cultura occitana. Jo, als 16 anys, m'he llegit tots els trobadors, als 17 anys, en català, en occità, clar, medieval, que per això mon fill es diu Guillem, no? Guillem de Cabestany, Guillem de Berguedà, entens? I ma filla es diu Beatriu, per Dante, ja està. I aleshores, jo, als... Jo que sabia llegir occità, jo als 20 anys, als 22 anys, me'n vaig anar a una universitat occitana d'estiu que sense saber-ho estava a 40 quilòmetres d'on m'han engendrat, però jo entonces no ho sabia. I vaig estar allí pues, 15 dies. I el primer que em va estranyar, que vaig arribar, és que em vaig poder a parlar occità, jo l'havia llegit, home, sabia valencià i tal, i ahí l'únic que sabia occità era jo, perquè els occitans no sabien. M'ho havien portat a un vell de la serra de 70 anys que no tenia dents, que no l'entenia ni sa mare, perquè escoltàrem un locutor natiu, o sigui, que això te fa veure què pot passar entre dues o quatre generacions. A mi en el món occitanista se me coneix molt. Jo en Facebook tinc tot un club. El Martí Gasull, un 5% del 25% són occitans. Van fer campanya i tot perquè me votaren. Perquè fins que mig allà, a més d'ells estava germanat en Tolosa de Llenguadoc, a Marsella, i jo escric per l'occità i això. I de fet, quan vaig presentar el llibre a Perpinyà, van vindre quatre escriptors occitans i me van posar la Copa Santa, que de l'Himne de Provença, el van cantar allí, no? Juntament. Per tant, jo, com a coneixedor, vaig agarrar l'òpal, que és una pedra preciosa semipreciosa australiana, i també hi ha una llegenda que les pedres precioses, quan les envolten en fulla de lloret, i això ho deien els llatins, que tornaven invisibles, no? Per tant, aquesta pedra és la que a mi em permet viatjar en el temps. I la doble novel·la és que és una novel·la que no és només una història, sobretot episodis de la meva infantesa i adolescència, i a més, aprendre realment, hi ha molta investigació historiogràfica en el sentit que està tot comprovat. Però a banda, jo tenia fills germans i m'apetia molt reencarnar-los
a tots en diferents vides, diferents continents. Volia que fos una novel·la planetària. Per això, un se'n va al Canadà i el fa que es reencarni allà. Quan van anar els vikings, que això està demostrat, perquè s'han trobat els jaciments, no?, arqueològics. Se sap que és cert. Sabeu que en Anglaterra, en Newfoundland, en Terranova, han trobat un poblat viking. No? I aleshores jo, amb un germà, l'Aguiló Auri, tal. Per què els posa nom de pardals? Aquí entre gent de poble, no diré ocell. Per què li poso jo nom de pardals? Vaig estar 2 mesos, jo que no sé de pardals, bueno, jo no sabia res de pardals fins que vaig conèixer la meva dona que és del camp, el llaurador. I aleshores per mi un pardal era una cosa de nazis, no? Després ja conèixer-la a ella, ja alguns, no? Uns poquets. Ja vaig saber el que era una uala i el que era un tal. Però jo me vaig estar 2 mesos perquè jo volia que cada pardal tinguera característiques, perquè jo partís d'una base, i és que una base fantàstica, encara que hi ha gent que s'ho creu, això, que nosaltres ens reencarnem, no?, fins a arribar a la perfecció. De fet, la tesi del meu llibre és que ma germana Rebeca, que era la meva millor amiga, ella ja ha arribat, era vegetariana, era de tot, és que si no era vegetarià no arribes. Tu vas passant de vida, però només que arribes d'això, quan hi ha... Entonces ella, que està allà en el temps de la creació, perquè tu tornes del temps de la creació, i del temps de la creació estàs allà una temporadeta i tornes. No? De fet, si t'has tornat malament, pots tornar cap arrere. No? I si eres molt roïn de mosquit. Però resulta que ma germana parla amb la gent aquella, i diu, jo a mon germà el vull molt, i este no se me reencarna cap arrere. Diu, dieu-me quin és el càstig que ha de complir. No? I és el càstig era escriure 100.000 paraules. I 100.000 paraules són 300 pàgines. No? N'he fet 110.000. Però avui en dia en l'ordinador les comptes. No? I aleshores, a mi m'interessava tot molt, això molt. I de fet, vaig estar... Bueno, la meva dona no ha llegit el llibre perquè tal. Jo m'ha quedat, bueno, ella me veia, perquè tinc un despatxet en el balcó que era cristal·lat, ella estava fent coses i jo estava en el despatxet i ella m'estava veient, però jo passava de tot el món per aquesta cosa obsessiva que tinc jo, no? I que vaig estar un any i mig escrivint el llibre 10 hores del dia. A part de la meva feina, clar, com que dorm 4 hores, i això dissabte i diumenge, per això vaig fer 25 quilos, no? I en 4 o 5 anys havia fet 10 i tal. I jo, qui vull creure això s'ho crega i que no, però jo he tingut a ma germana i a ma mare allí, ma mare allí mirant a veure què dius, no? Però jo he arribat a veure-los físicament a les 3 del matí, clar. Sugestió, el que vulgueu, però jo... O inclús que se m'estava dictant, que hi ha pàgines que jo l'he de rellegir i jo, això dona així. Ja, clar, jo dic la coautora és Rebeca, la que va morir fa 20 anys. I aleshores, sí que m'interessava un poquet fer boig en el futur. I el boig en el futur és perquè... A mi me van dir una amiga romàntica, jo tinc molts amics, em va dir, quan vaig fer noviet amb la meva dona, que l'any que ve farà 30 anys, que som casats, i em va dir, tens 2 camins, o te quedes en aquesta xica o seràs un desgraciat. M'he quedat en ella i només que soc mig desgraciat, però del tot no. Perquè la felicitat, això absoluta, això no existeix. I res, en aquest òpal sí que m'interessava introduir a l'ànera, l'ànera, l'ànec i l'ànera. I després, ja per anar acabant, perquè segur que porto més de 20 minuts, és... No? Un poc més. Un poc més, no? Que la introduïsc a ella, però també en la pedra, per exemple, hi ha un passatge on jo viatge quan ella tenia 5 anys. I la veig. La vaig agarrar un dia. La gran sort que vaig tindre jo en casar amb la meva dona és que som del camp. Jo tenia un valencià del poble, de ciutat, i m'he d'Elx, ara ja m'has molt de castellà. Mon pare parlava un valencià preciós, però en Elx avui en dia ja parla molt de castellà. Però la meva dona és un poble de 1.500 habitants enmig del camp d'Elx, on si els gossos els parlen en castellà no t'entenen. I les gallines encara menys. Aleshores, jo li vaig dir, tu explica-me com era... Ella va aprendre castellà com era a l'escola. A l'any 67 o 68, vull dir. La frontera lingüística fa 50 anys era molt forta, exceptuant Alacant, el que té la ciutat,
Però Elche fa, en els anys 50 era tan valencià com pugui ser castellà, que també he sentit molt de castellà en castellà, sí. I se sent. Però ells eren o tan com el coi, no sé com dir-vos, no? I aleshores jo me torno i em va explicar com era el seu camp, perquè clar, els cultius no eren els mateixos, la disposició no era la mateixa. I aleshores torna al camp i es visualitza. O quan torna a l'any 18 o quan torna a l'any 12. Però també m'interessava anar al futur. I entonces faig dues coses. Primer, dintre de la linealitat eixa de l'any 56 al 73, de tant en tant la trenque. I la trenque amb una mena de conte, perquè podrien funcionar inclús com a contes, una mena de contes en el qual trasllade un dels personatges que té nom de Pardal, que ja vos dic, només un exemple, ma mare és Caràndria. Ma mare tenia una veu com la Montserrat Caballé. Direu que exagere. No. Vull dir, ma mare tenia una veu, jo sóc fill de ma mare, això, i del meu avi, també era poeta, i tot això. Físicament sóc com un pare, me paren per el carrer. Diu, tu eres fill de Paquito Vidal? Diu, sí, m'entens? Però per dins sóc molt com ma mare, no? En la part artística, si m'ho. I aleshores, ma mare és Calàndria, perquè la Calàndria té una veu preciosa, però a més, és un pardal que imita la veu d'altres pardals. És capaç d'imitar, no? I ma mare aprenia francès, aprenia anglès. Ma mare, que era una dona ja adulta, no? Que normalment als 30 o 40 anys costa molt aprendre un idioma. Ma mare parlava un francès. De fet, quan vam arribar a Austràlia, va pensar, els xiquets estos, no sabia si tornàvem o no, perquè allà, al cul del món, diu, o perden el castellà o perden el francès, perquè les dues coses, com que les dones sempre han sigut molt pragmàtiques, per això li parlen en castellà als xiquets, algunes o moltes, doncs ma mare en Austràlia va dir, el castellà és una llengua tercermundista i el francès és una llengua de cultura, que mantinguen el francès. I això parla francès com un francès, hola, parla francès com un francès, perquè ma mare el parlava perfecte, però en accent, si li notava que era espanyola, per dir-ho així, però el tenia sintàcticament i tot, no? I llegia llibres. Però a més a més, quan anàvem cada una volta al mes, a 40 quilòmetres, ja no deia el club espanyol, en Austràlia n'hi ha molt pocs, 20 milions crec que són 30.000, però en aquella època eren encara menys. Ma mare, quan cantava per Concha Piquero, quan cantava, és que tots plorant, m'enteneu? I a banda que te cantava el misteri i te cantava el que fora, no? I ma mare m'ha ensenyat. Jo sempre he dit que jo el castellà que sabia, jo el castellà que sabia era el castellà cantat. Jo el castellà cantat el sabia. Jo me sabia 20 cançons en castellà perfectament. Però jo recordo que quan vaig arribar jo dia jo sabo, però jo sé. Teniu, regularitzava tot. Aleshores, ma mare és de la Calàndria perquè quan vaig estar investigant Pardal, però me llegia la fitxa, me n'anava a la Wikipedia, tampoc feia falta més, però Wikipedia ja és, la Calàndria té 4 pàgines. Doncs m'estudiava les 4 pàgines, però aquesta és la Calàndria. Tens una germana que també cantava bé. Sí, i jo no cantava mal, jo he cantat en un cor, però vaig trencar la veu. Recordo que n'hi ha un de dos passats. Sí. Està en un bar i es posa a cantar i es queda tot fascinant. Sí, bueno, m'agrada com tots, així un poquet artistes, sí. És que ma mare era costurera, modista, no? I ma mare, això de disfraçar els xiquets, ma mare sempre volia que els xiquets, com eren pobres, aparentaren més. Clar, molt típic, molt propi, i molt d'orgull. Però ma mare tenia una sort, és que ella, comprant un retall, te feia el vestit. Però es feia els xics i les xiques. Ma mare feia uns vestits que la gent pensava que comprava en tendes caríssimes, però ma mare comprava retalls. I ara veus les fotos familiars i pareix que siguem tots fills de marquesos, clar. I a ma casa tot anava al banc per tornar a... perquè havia de tornar no a Espanya. Ma casa mai s'ha dit. Jo li deia a ma mare, mama, hi ha una excursió escolar. Per anar a veure no sé què, no? La típica excursió escolar és veure un monument en Austràlia, no? Una excursió a 200 quilòmetres. No, que aquests diners són per tornar a ells. I la m'ho diem francès. No, perquè aquest arsonlat se pot tornar a ells. I la m'ho diem francès, enteneu, eh? Els diners són per tornar a ells. Ell havia conservat el que feien els majors perquè era la llengua que havien parlat sempre, però els xiquets... I aleshores, ja vos dic, mon pare, l'obsessió de tornar, no? I jo, i tot això m'hi veig, aquestes reencarnacions que també tenen una segona lectura, però que això, com ha dit ell, suposa que en el temps
s'anirà entenent. Només vull veure, ah sí, el tema del vocabulari. Jo porto 30 anys vivint en una casa de llauraors que parlen valencià, però el valencià que se parlava en el 1850. Les veïnes li diuen a ma sogra, Maria, parles molt antiu. Les veïnes, de la seva edat. I les veïnes, la tia Manol, que ara ha mort, la meva sogra ja té ara 83 anys, però jo fa 30 anys que estic en aquesta casa, i diuen, tu, és que el teu gendre, gasta paraules, que això és valencià que parlava amb abuelo. Clar, perquè jo ho agarrava tot i quan només que ho diguera una abuela de per allí, jo això la replegava. M'enteneu? I de fet, tota la dialectologia que s'ha fet del Camp d'Elx i les tesis doctorals del Jordi Colomina i d'uns quants més, alguns estic penedit, perquè això de la Carina Valenciana de la Llengua és una pena. M'enteneu? Pues, han passat per mi perquè jo les he portat a cases, no? Per exemple, hi ha coses molt... El parlar d'Elx té castellanismes, però tenim coses molt curioses al camp. Ma filla, que té 24 anys, jo dic com a l'Horta de València, diem aní, vingui, torni. És que ho diem. A mi se m'ha pegat de sentir-ho a la meva dona. M'enteneu? S'està perdent. En el poble, en la ciutat, ara diem poble i de fora al camp. En el poble, la primera no se diu perquè se considera massa del camp. Però totes les altres sí. Diem, vaig anar, anar i anar. Entonces, però no només la morfologia, que podria estar mitja hora parlant de morfologia del Camp d'Elx. De coses que aneu velaritzacions que feu que el Camp d'Elx no es fan. Diem vener i no vengué. Sinó, a banda d'això, dites, frases fetes. Què sé jo, ma sogra, com per exemple una cosa va, se n'ix de mare i després torna per on té que anar, diu, ha tornat per sos fils cabals. I te parla així, pareix que estigues llegint el tirant-lo blanc, no?, en aquestes coses. I jo he fet una replega important. Clar, no tot he d'aprofitar-lo, jo no volia fer un llibre d'electrologia, no volia fer això. De fet, jo tinc fitxes de 800 paraules, si voleu. Però sí que quan n'ixia una paraula perquè n'ixia, per exemple, cridar l'atenció, que diríem ara, això ve del que feia llamar l'atenció, no? Però ma sogra i la meva dona i en aquesta casa i en moltes altres del camp diuen fer requesta. Diuen, ja hem fet requesta. Que segurament a Castalla fa 100 anys també se dia, perquè això no pot ser que es digui a ells i no es digui a altres llocs, m'entens? Però ahir, d'un costat, la gent se riu perquè diem castellanà és... diem sacar per traure, ho sabeu, això tots, però després tenim un vocabulari i al final hi ha 170 paraules que només que les vaig posar, només vaig posar les paraules que no apareixien al Diccionari General de la Llengua Catalana. Jo el de l'Acadèmia Valenciana no l'he comprovat, però al Diccionari General de la Llengua Catalana no apareixen. I després hi ha molts valencianismes més. Perquè a mi, per exemple, hi ha gent que m'ha dit, és que tu empres paraules de català oriental, home, i de les teues que no he dit en la meva vida. Perquè a ells, això de, això m'avellix, això no ho diem, jo l'he gastat, m'enteneu, Aleshores, però sí que tenia ganes de ser el primer escriptor, crec que s'han fet dos o tres novel·les en català al Baix Vinalopó, poesia més, i articles, i la Rella, i tot el que vulgueu, però novel·les crec que és la segona o la tercera. Però tots els d'ells, si vosaltres teniu la diglòsia d'aquí ahir és doble, perquè és... tenim dos models, hem de parlar com els valencians de més amunt, però també hem de parlar com els catalans, som la perifèria de la perifèria. Jo el que volia d'alguna manera era dignificar el parlar del Baix Vinalopó, jo estic convençut que el xicot que és de Crevillent, de les 170 en reconeixerà 120. Tu i vosaltres, 40, perquè com més tan propi d'ells... I després hi ha molts valencianismes, i quan m'ha apetit una paraula de català oriental, doncs per supost. Però he volgut utilitzar un model de llengua, no volia fer una novel·la valenciana, volia fer una novel·la en català feta des d'Elx, des del valencià d'Elx. Des del valencià d'Elx, que si a Alacant no s'haguera perdut el valencià i a Elx no estiguera tan fotut com està, el model de l'extrem sud faria de contrapès al secessionisme de les comarques centrals. Perquè nosaltres diem sempre dintre, no diem dins. Veritat? Jo dic dintre, no dic dins, no? I això que era fet de contrapès. I de fet existeix això valencià, la cosa que s'ha quedat minoritzat. Però si damunt m'amagues, per tant hi ha 170 paraules d'aquelles que no m'apareixin al diccionari. Que no vol dir que vosaltres no les entengueu.
Pero a mí lo que más me va a agradar es que la chica de Girona, que me va a presentar, que es gironina, escritora, fet, no sé quants llibres ja, me diu, pel context s'entenen totes, que no tinc, està bé mirar-les al final, però pel context s'entenen. Per exemple, no sé vosaltres, no? Però acabo de mirar la primera que he vist, no? Aixina, mimar, se mima molt el xiquet. Això ara se diu popar, no sé, popar. Està molt popat. Una popa, en occità, i en el català de la banda de la franja, una popa és la mamella d'una cabra, no? Popar. I clar, el sentit està clar, no? Nosaltres ho hem evolucionat, popar és mimar. És que el tens molt popat. Això ho he sentit jo mil voltes. Però o que diem per tallar el pèl, diem xollar. M'entén? Eixes coses, no? Però que jo, damunt, un parlant de ciutat de Crevillent, tot ells, no té tota aquesta riquesa que tenen la meva sogra, que fa 8 quilòmetres, i que parla el valencià que es parlaria al camp d'ells fa 150 anys. M'enteneu? Per tant, aquest treball són 170 parauletes, les que jo he localitzat, i tal. Jo vaig estar nou mesos escrivint el llibre, el nou primer mesos, i jo pensava que el tenia quasi fet, i se'l vaig passar a un gran amic de Crevillent, Vicent Josep Pérez i Navarro, que és professor d'institut, és de llatí, i passava un mes i no me'l tornava, se'l vaig donar a quatre amics, i tots em van dir, Joan Carles, això ho has de publicar, ho has de publicar. Però Vicent Josep no em tornava el llibre. Però quan me va tornar, que era, no el llibre, sinó, evidentment, la còpia mecanografiada, no? Les 350 pàgines. Diu, Joan Carles, bueno, de fet, si aneu a... He fet un blog, hi ha un blog, tallamar.blogspot.com, un blog, de totes les ressenyes i les presentacions, que també li demane la còpia per penjar-la, perquè pot vull tenir-ho, està tot allà. I el xic, als 9 mesos, 10 mesos, jo pensava que el llibre va ser en 2 mesos el tinc jo acabat. Me diu, Joan Carles, això, vos ho dic, també sense pedanteria. Això és un grandíssim llibre, no sé què m'acorda. Però t'has de tirar 9 mesos més, i com ell és, domina molt tot el tema de la llatinitat i tot això, i de la retòrica i tal, me va donar, no me va corregir res, me va donar, me va fer una tutoria. Me va fer una tutoria, però a mi sobra que me fiera la tutoria en esos 12 punts i tal, perquè jo me tirara 9 mesos més revisant-lo. Per tant, si el llibre està mal, és que no sé fer-ho millor. Perquè els escriptors sempre diuen, és que al final, a última hora, no sé què, no? De fet, estic molt cabrejat perquè he trobat 8 faltetes. I després vaig enviar 8 còpies, una als Estats Units, al meu amic Jan, que ell és net de polonesos. Ara, jo l'he ajudat, han gravat un cicle en una orquestra, perquè és el director de l'orquestra de cambra, no el director, del club, igual que tu eres el director de l'associació, el director de l'associació, sobre Vicent Andrés Estellers. El tio està fent una feina ja de promoció de la cultura catalana, però del valencià, no? I el tio me va llegir, i a banda del que diu allí, i tot això lo bonico, diu, me va agradar perquè em va dir, ets un autor anglès que escriu en català. Crec que ell ho va captar. Clar, la meva lectura és on això. Ell ho va captar. I per últim, i després del meu amic occità, que és professor també, és un gran occitanista, escriu en occità, hi ha un periòdic en internet que és del jornalet, el Terric Lausa. Ell ha estat 7 anys de professor de francès a Oslo. Parla noruec perfectament. I és un especialista en literatura escandinava. I este igual, diga, això és, ho has de publicar, no sé què, no sé quant. I el meu amic Miquel Adrover de Mallorca, que és el meu millor amic, perquè té una tarifa plana i és tan rotllero com jo i mos presenta els seus dies, i este ha traduït 78 llibres al català i parla 10 llengües, no? I ara està traduint el flamenca medieval de l'occità al català. I este va dir, Joan Carles, això tal, que jo parlo d'ell, no?, del savi de Mallorca, no? De fet, posa els noms, perquè és una altra cosa que aquí no fa ningú. Jo, al final, posa, dona les gràcies a la C. M'han canviat el llibre? Un 5%. Però aquest 5% és perquè hi ha coses que em deia no feia cas. Però altres coses sí. I aleshores és una cosa que hauríem de fer tots els escriptors, jo crec. Jo per almenys ho tinc clar. Aquí no hi ha aquesta cultura. La gent que porta ensenyar l'original no sé què se'l copia. M'entens? Però jo vaig pensar això, a banda que me'l van corregir, bueno, l'Eugeni Serreig,
que això me va fer un mal, però és molt amic també, molt, molt, molt. He estat en Elx i Mosquirden i els meus fills, tal. Jo he estat en Mitjor, que la vaig crear, la llista, juntament amb ell. És que té la mania d'alcoyanitzar-ho tot, que has de castar allà encara. I aleshores ell tot era voler llevar-me parauletes meues i posar alcoyanismes. I jo, i per què no poses? I per què? I després tenim una brega amb el tema de l'acostar. A ells li hem apropar, i a creient també, apropar. Bueno, a ells li hem apropar, tu. No diem acercar, ni diem acostar. Per mi acostar és, per mi acostar és acostar-se en castellà. Sí, sí. M'entens, eh? I aleshores, mi diem, és que apropar això, no sé què. Diu, diuen estar... Pues mira, els d'ells ho diem com la normativa, jo ho sé, però en ells m'ho d'apropem, no m'ho d'acostem. Si m'ho d'acostem, pensem que d'alguna castellana que està ensenyant-se a valencià. M'entens? I tot cal. Però vull dir-te que el treball lingüístic ha sigut important. I res, molts aborígens, sí. Pues això, aquesta doble novel·la, una novel·la lineal que explica la meva vida, 5 generacions de la meva família, un òpal que viatja en el temps, i després unes reencarnacions que són alguna cosa més que reencarnacions, no són historietes, són molt pensades, per lo menos per a mi. Jo, per exemple, vaig elegir el Gabre, perquè si vos fixeu, el Gabre, el collbert, el mascle i la femella, que ahí està la foto, no? Que, el, bueno, el mascle el teniu aquí. El mascle, jo sempre he sigut, per natura, des de xicotet, no vinc a Xina per res, és que vaig a Xina sempre. Enteneu, eh? I esa corbata m'ha costat 2 euros de cabrafures que m'ha fet. Estava 6 euros del 70% de descompte. Per tant, no és qüestió de diners, és qüestió d'estil, no? I el sombreret, aquestes coses. A mi, en ma casa saben que si me tenen que fer un regal per el dia del pare, que siga una corbata o un barret. L'encerten segur. L'encerten segur. L'encerten. I aleshores, jo sempre he sigut el coll verd, si ho fixeu, en la femella. La femella és marró. És marró, no té. És molt discreta. La meva dona és de Xina, clar. Tot el contrari, si era aquí, estaria callat. Jo crec que no, no ha vingut, però no escoltam, I entonces, home, va vindre en mi 7 dies, vam entrar en Girona, en tot això, en l'entrada del llibre, cap damunt, I, en canvi, el mascle és molt presumit, té el cap verd, les ales violeta per dins, realment és tot un número de parlar. Jo, quan havia d'elegir el meu, estava claríssim, no? Que havia de ser el coll verd, m'enteneu, A banda que m'apetia usar, perquè, i en això acaba, perquè una curiositat, en el Coromines, posa que la paraula gabre, en català, és un àpax legomenon, que ahir ho expliqué. Un àpax legomenon és una paraula que no existeix en la llengua, però que apareix una volta escrita, una. I apareix una volta en un document del segle XIV del Rosselló, la paraula gabre. I una cosa que donaria per a una altra conferència, un altre dia, seria explicar com la governació d'Oriola, no Castalla, sinó de Castalla per baix. La governació d'Oriola va haver un repoblament molt important de catalans occidentals, però de catalans orientals. Penseu que Elx i Crevillent, durant tots els 100 anys, van pertanyem a la ciutat de Barcelona. Pertanyem? No eren part del rei de València, pertanyem a la ciutat de Barcelona. El rei necessitava diners en el 1383, i la ciutat de Barcelona va, a canvi dels diners que li va deixar al rei, li va donar la vila d'Elx i el lloc de Crevillent. La vila d'Elx i el lloc de Crevillent. I durant 80 anys hi van venir una quantitat de gent, per exemple, i a més dels cognoms que venen d'aquesta època, no? Que són de la Catalunya Oriental, no? Que també en teniu aquí, perquè n'hi ha per tot arreu. Però el primer Soler arriba, era un que venia a portar els contes, no? I Solera a Elx és mig poble, no? Enteneu? Entonces, i això explica molt de la història lingüística d'aquella part, no? Que en els últims 50 anys s'ha destrossat perquè la invasió castellana ha fet que, home, va de Crevillent i va del Camp d'Elx, o va de Monove, o va de... i encara hi ha, però que ha quedat un poquet aigualit perquè les dues grans ciutats han quedat bastant tocades, no? Una del tot, i l'altra, que d'Elx, Nafra, que molt Nafra ho diem. Sí, sí. Així també, de veritat. Ferit. Ferit.
I no ho d'avorrir-ho més, eh? Vull dir-te, ha eixit el que ha eixit. Em va dir que sí, que no t'ho digui, que se va parlar dos, tres, quatre... I ja no, no, que jo no vaig a comprar alguna cosa de la novel·la, el que he de fer és lleixir-la. Però que vull dir-ve, vull dir-vos que jo... el tema de, del Facebook, a banda de Diplomat en Turin i tal, soc expert en màrqueting i publicitat, i havia de vendre el meu llibre, també. Jo parlo clar, no? Enganya poc, eh? Tots enganyen, però poc. Jo, perdó. Us més cates. Unes més cates. I aleshores, jo, la veritat és que jo, quan vaig anar a Barcelona, me vaig trobar en 80 persones que estaven esperant-me, i a les quals 30 havien comprat el llibre. I jo, bé, jo no sóc ningú ni me coneixia ningú allà, no? M'enteneu, eh? Sí, vaig aconseguir, perquè els meus contactes, perquè vaig ser president de la federació 2 anys, jo era un il·lustre desconegut, però hi va vindre gent, i valencians i tal, allí. Per el Facebook, que vos penseu, m'enteneu? I per el blog i el trailer que vas fer, eh? Sí, aquestes coses funcionen. Ara, si la gent compra un llibre teu i l'avorrixes de mort, el següent ja no te'l comprarà. Me gasté 20 euros i ara resulta que ja està bé, no? I també gent que havia comprat el Roller de l'Ou, això també ho sé. Per tant, és un llibre que té una lectura difícil al principi. Jo el Roller? No, este, jo crec, això me diu un altre. No, jo, Roller són 30 articles, és una editorial catalana que me va escriure el Jordi Solí Camardons i me va dir, que el coneixereu, no?, per el llibre aquell que... i que ell me té molta admiració, no sé per què, i me diu, Joan Carles, vull... El primer ha sigut una reedició d'un llibre de l'any 36, però vull que el primer autor viu sigues tu i que parles d'ells. Perquè m'havia llegit en el blog aquell que jo tenia de Frensup. I vaig reescriure, i vaig escriure, i el llibre va anar bé, se'm van vendre 600 o 700. Per tant, aquestes coses, com a mínim, edició 62, i als Premis d'Octubre el vaig presentar, i clar, com que li van donar el premi a Calot Rovira, doncs tampoc passa res, no? I no diga jo que res, però en fi, el van donar exequo juntament a un altre xic que treballa en Acció Cultural del País Valencià. Entonces, clar, jo me pareix tot bé, no? Però en fi, el vaig presentar i estava prou desanimat. I entonces el meu amic de Mallorca, que estava tan enamorat, era un dels enamorats, dels 8 o 10 que l'havien llegit, no? Al final, perquè Vicent Josep, quan es va tornar a llegir, no vols dir res, és que me va fer, li vaig clar, li va dir, tu a ells me presentes tu. Bueno, jo, che, no me facis passar tanta vergonya, perquè me compara a Homero, i això és clar, perquè tranquil, perquè un viatge, i no sé què, no? I diu, què tal, no? I ell llitja en grec, el professor de grec, ja. I això, en definitiva, això el meu amic se'l va passar a una editorial mallorquina, i el bo que tenen els mallorquins és que, com que parlen raro també, pues, ja m'enteneu la ironia, es van enamorar del llibre. No me van tocar ni una parauleta. Això a Barcelona me l'hagueren retocat, però els de València que no s'aqueixen, perquè a mi, quan jo publicava el punt, si podava alguna parauleta d'ells, me la canviaven per una de la Vall d'Albaida. I després s'aqueixen que són els barcelonins. I jo he tingut moltes bregues a mitjorn per això. Perquè els valencians centrals seran diglòssics, però estan convençuts que el seu és el millor del món. És que sempre tirem al pal. El valencià... Sí, no, del poc, no sé si de Castalla ja passa, però del poc cap amunt, el nostre és el bo. O el nostre és l'únic. O el nostre és el bo. I clar, és un llibre que a Barcelona, edició 62, em van dir que era un gran llibre, però que ells estaven per fer negoci i que no anaven a vendre ni. Que anaven a vendre net 200 i que... Però m'ho van dir a Xina, eh? No ho d'enganya, eh? I això que el llibre, Puig Tovella, sí, un llibre molt ben escrit, se'l va donar a un lector, i tenen lectors en edició 62. I el vaig presentar als d'octubre i em va cridar la filla de l'Isau Climent, la Laia, no? O sigui, molt raro, perquè em va desitjar sort i no sé què, dic, serà que he quedat finalista, però tampoc m'ho va dir clar. De fet, ara he presentat el llibre a València, estava en el seu stand, no? En el 3 i 4, que jo no soc del 3 i 4. I els mallorquins de Documenta Balear diuen, el primer que els va estranyar, diuen que era la primera volta que rebien un llibre que el corrector no tenia faena. Perquè no tenia faena, el corrector. Però clar, havia passat per 7 o 8 mans, que eren tots especialistes, no? També ha fregit molt escrivint. S'aprèn, això ho sabeu tots. S'aprèn i se desaprèn, segons el que faces. Bé, ja sí que m'agrada un moment del temps, perquè
Què he parlat? No, no, que, sobretot perquè tant, que sí, tant. No, no, però he parlat 30 minuts, 40. He parlat... 40 minuts, no? Perquè ell estava preocupat, m'he dit, no, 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 tu has de fer com a mínim 25 minuts. Com a mínim, però al mínim... No coneixia, eh? És que volia que parlava més jo que ell. No coneixia. No, jo, però... Para, que jo m'he preparat el guió i parlo de tot. Al final... I l'occità com el vas aprendre? Perquè... Però has anat... Bueno, perquè te vas contar, ho he contat, de que jo els... Jo, el meu francès de Marsella, és com és un francès ple d'occitanismes. Jo m'he donat compte, quan he après l'occità, que 300 paraules que jo dic en francès són occitans, que si les dic en París no m'entenen. Perquè el francès popular de Marsella està ple d'occitanismes, no? Perquè a Marsella es va parlar occità a nivell popular fins a dos generacions o tres, no? Jo he conegut vells que parlaven provençal a Marsella. I ho conte. A Marsella no queda ningú, però jo he conegut. Als anys 60, al barri on jo vivia, els vells del barri parlaven occità. Els de 70-80 anys. Als 16-17 anys em vaig poder llegir tots els trobadors. Clar, jo parlo francès i parlo català i parlo castellà. Vull dir-te, l'occità és una llengua. El que més aprofita per a parlar occità, si no saps occità, és saber català. Però, però tots els entrebancs els soluciones en un 75% pel francès, perquè són galoromanismes que comparteixen amb el francès. I curiosament tenen alguna concomitància amb l'italià o amb el castellà o amb el portuguès. Per tant, per a mi aprendre a llegir occità als 17 anys em vaig comprar 4 o 5 llibres. En un viatget a Marsella em vaig comprar 4 o 5 llibres. No hi ha... Home, avui en dia, una persona culta, que sàpiga català i que tingui uns coneixements de francès, en 3 mesos, o en un curs, podem dir un curs, tal. Sabeu que en Àfrica les llengües no tenen, hi ha una llengua d'Àfrica central que se diu la llengua d'un dia, la llengua de dos dies, la llengua de tres dies. I és que la cosa va de que és la mateixa llengua, però segons estigues un dia viatjant, dos o tres, segons tardes un dia, dos dies o tres dies en adaptar-te al dialecte local, es diu de tres dies, una setmana, ja m'enteníeu. Mm-hmm. La de castellà deu ser la llengua de 10 minuts, no? Aleshores, la qüestió està que jo m'havia llegit llibres en occità, però jo no havia realment sentit parlar occità. Però sí que m'havia estudiat la fonètica, no? L'alfabet fonètic. Clar, la U occitana és la U francesa, no? Mm. De fet, el problema és que si parles amb una R apical, la nostra, clar, els joves occitans parlen la R francesa, però jo això puc fer, o dir-te si fa falta. I jo vaig arribar a l'escola occitana d'estiu perquè jo volia parlar occità, volia estar allà 15 dies com parlant en occità, però me vaig trobar al mallorquí, que tenia 20 anys més que jo, que ens van perdre de vista fins que va aparèixer el Facebook, la internet, esta. Però que 20 anys, però ell i jo érem els únics que parlàvem occità, tu, que el parlàvem. Perquè clar, jo l'únic que tenia que fer el parlava. I aleshores, i a banda que tenien classes, és curiós, tu imagina't el problema que tenien aquí, hi havia 7 classes, una d'occità, hi havia provençal marítim, provençal alpí, llengua d'Occià, gascó, o sigui, i a més tenen classes diferents, jo vaig optar per anar un dia a cada classe. I quan tenien un dubte, me'l preguntaven a mi i jo soltava la paraula, perquè quasi sempre era la catalana. Perquè la paraula medieval d'ells normalment és, per exemple, en occità modern es diu mesme, que és le même, no? Però l'occità és mateix, que és mateix, no? Enteneu? Per tant, jo vaig aprendre a parlar occità ahir. I ara, això ho tenia a nivell de lectura, perquè tinc una biblioteca d'un centenar de llibres, i tinc diccionaris, i tinc de tot, perquè he anat comprant al llarg dels anys, i ara, des que està a internet, pues, tu estalvies. En YouTube hi ha una quantitat d'enregistraments en occità. Clar, quan... de fet, parlar l'occità és difícil, és una llengua pruna pareguda al català. És com si fos un català raro en accent francès, no sé si m'entenc. Sí, sí, sí. Sí, sí, jo, en una escola catalana d'estiu vaig estar també en uns occitans i això. Un català raro? Posant atenció, posant ell de la seva part i tu de la teva, però sí que t'aclaries... Ara, els abuelos, els que tenen 80 anys, si són del Llenguadoc, de la part més pròxima a Catalunya, perquè a més ells no tenen la E neutra,
perquè el que més costa d'entendre és un so que no existeix, que tu no el tens. O sigui, el valencià que diu que no entén els catalans orientals és perquè la E neutra sí. El torna, el torna a la fonètica. A la fonètica. Però l'occità té el vocalisme valencià. I de fet, l'occità, el català occidental i l'occità és del vocalisme valencià, bàsicament. Sí. Per tant, segurament la fonètica del valencià meridional, teua i meua, deu ser la fonètica que tenia l'occità al segle XIV o XV o al XVII. O no molt diferent. Seria molt menys francesa que ara. El que d'aquells fa 150 anys que tu pensa que ells estan alfabetitzats des de fa dos segles. Vull dir, en 1850 pràcticament no hi havia analfabetisme a França. I en 1870 és l'escola obligatòria. En francès. En francès. I aquí l'any 1930, que vaig fer un article sobre Guardamar, i hi ha sèries estadístiques en internet que si saps arribar a elles, i vaig mirar el cens del 1931 o per ahí. L'analfabetisme a tota la zona era curiós perquè era, superava el 85% l'analfabetisme. Només la ciutat d'Alacant hi havia un 40%, o sigui que ja es notava Alacant, però Guardamar, ells tenia més analfabetisme que Guardamar inclús. Hi havia un 10-20%, o sigui que si aquí el valencià s'ha conservat, he escut per inèrcia, sobretot, eh? La gent que no me vinguen... A mi quan me ven algú de... no sé jo, de Quatretonda, a ells, de mestre, que els he hagut de patir, damunt que els he buscat casa, el lloguer, i els he ajudat... És que aquí, aquí, en el meu poble parla valencià tot el món, aquí ho renegat. Diu, xa, que en el teu poble, quan se van a viure a València o a Alacant, se passen el castellà de seguida. Que jo he estat en Agres passant els estius, i en estiu, els d'Agres, que s'havien anat a viure a Alacant o a València, es parlaven en castellà xiquets, parlaven valencià xiquets que s'havien quedat en el poble. I això en castellà haurà passat el mateix. Això era inèrcia. I aquí, i això ha aguantat fins als anys 50. A partir dels anys 50 hi havia escola, no? Parlant d'un altre tema, de fet, la República Espanyola era profundament jacobina i espanyolista. I si haguera seguit la República Espanyola, parlem de llengua, tant de bo haguera seguit, i haguera hagut autonomisme i tot això que la gent somia, i que Catalunya haguera tirat. Però, en principi, el model era França. I els primers casos de nens, de gent que se'n passa al castellà, és en els anys 30, quan s'obren les escoles. I els anys 50, quan s'obren les escoles catòliques. Segurament, el franquisme va fer-li bambolla, m'enteneu? Per a mal, perquè l'autarquia i estàvem tancats a la resta del món i durant 20 anys vam tornar al segle d'Àneu. No tens més que mirar les postals del 1955 en Guardamar tenien els jubs l'any 73, l'aigua corrent. No sé a Castalla com va arribar l'aigua corrent, però segurament no va ser l'any 50, seria l'any 60, m'enteneu? Per tant, del 39 al 60, o al 60, al 60, van haver 20 anys de bambolla. 20 anys de bambolla que van tornar al segle d'Àneu. La gent tornava a tenir someres i gastar animals. Si tu veus una foto... Això a la resta d'Europa no passava. Jo estava veient l'altre dia un documental de l'any 56, d'això d'un viatger que l'han penjat en YouTube, eh? I veus tota la costa valenciana, un alemany, saps? Està en YouTube i vas veient. I te veus allí per llenya, te veus a uno en les botitges del costat, en el sombrero de palma i en la somera, tu. Vull dir-te, però això va tenir l'efecte benèfic de la llengua. O sigui, que la llengua, el que passa és que a partir dels anys 60 ja això se va desfer. I la sort és que Franco va morir l'any 75. Perquè si mor 20 anys més tard, haguera passat com a Occitània. De fet, nosaltres l'únic que hem aconseguit és aturar, frenar un poquet. Però això és... Però aprofitant ara que en un moment que hi ha parat... No, no, fem. Anem-ho. És que són les 10. Doncs anem-ho. Sí.
si algú vol el llibre són, 20, són 21 euros, però jo aquí cobre 20, perquè jo lo de l'euro eixe me va... Però en llibreria són 21. Per què?